A Cànoves i Samalús, ses majestats, els Reis Mags, també han fet acte de presència. En aquest cas, fent honor al caràcter rural del poble, els Reis han arribat amb tractors. Per garantir les mesures sanitàries, aquest any la cavalcada s'ha organitzat a 8 zones diferents del municipi per evitar al màxim el contacte social. De fet, l'Ajuntament ha demanat en tot moment que respectessin els grups bombolla i que ningú sortís de la seva zona assignada, la més propera al seu domicili. D'aquesta manera, a Cànoves i Samalús també han arribat els somriures dels nens i nenes que han rebut amb fanalets fets a casa els Reis, Melcior, Gaspar i Baltasar.